Aquests dies els operaris treballen en la restauració d'una de les dues xemeneies que hi ha a la Rambla Terradelles de Granollers. L'Ajuntament ha encarregat l'obra per reajuntar les esquerdes i eliminar els elements de ferro que s'anaven oxidant. Abans de començar aquests treballs, el consistori va posar en marxa un estudi d'estabilitat de la xemeneia. Els resultats confirmen la seguretat d'aquest element patrimonial. Aquest estudi es diu que no es mouen més enllà del que es mou qualsevol element per acció de la temperatura de l'ambient, no? De l'estiu i l'hivern. No? Però que la variació de la torre doncs, és estable, de les xemeneies són estables i que per tant no representen cap perill. No? Les obres de restauració s'allargaran durant un mes i més endavant es plantejarà fer el mateix amb la xemeneia que hi ha al costat. Les dues formen part de l'antiga fàbrica Torres. Igual que d'altres, es conserven per recordar el passat industrial de la ciutat.